Agatha Christie, nascuda el 15 de setembre de 1890 a Torquay, Devon, Anglaterra, va ser una de les escriptores més famoses del segle XX. Amb una prolífica carrera literària va captivar el món amb les seves novel·les de misteri i va crear alguns dels personatges més icònics de la literatura. Des de la seva primera novel·la, El misteriós cas de Styles, publicada el 1920, Christie va escriure més de 80 novel·les i contes. Les seves obres destaquen per les trames enginyoses, els personatges fascinants i els girs sorprenents. Va ser coneguda per les seves novel·les d'investigació, protagonitzades per brillants detectius com Poirot i Miss Marple. Amb títols com Assassinat a l'Orient Express i 10 negrets, Christie va mantenir els lectors enganxats a les seves pàgines, resolent crims complicats i creant suspens fins a l'última pàgina. Va ser mestre en l'art de la intriga i va popularitzar el gènere del misteri i el whodunit a nivell mundial. Agatha Christie també va ser pionera en l'adaptació de les seves obres per al teatre i al cinema. Les seves pel·lícules es van convertir en clàssics del cinema i van ser adaptades en nombroses ocasions, mantenint viva la seva llegenda i l'interès del públic pel seu treball. Malgrat la seva popularitat i èxit com a escriptora, Christie va ser una persona molt reservada i enigmàtica en la seva vida personal. Va viure experiències difícils com la seva desaparició durant 11 dies el 1926, que va commocionar tota la nació. Tot i això, la seva passió per l'escriptura va perdurar al llarg dels anys i va continuar escrivint fins a la seva mort, el 12 de gener de 1976. L'obra d'Agatha Christie va transcendir generacions, convertint-se en un referent de la literatura de misteri i intriga. Amb més de 2.000 milions de llibres venuts en tot el món, la seva influència continua sent enorme i el seu llegat perdura com una de les grans escriptores de tots els temps.